parador aquest amb les 3 estrelles? Mira, drop. L'han deixat aquí al costat, A veure si el marca, tio. És el primer en drop el el marca. subministro. L'he posat amb un punt blau. Està a 145 metres. Si entra l'Uri ràpid... Estic entrant, tio. Podem anar a buscar o què? Espera, home. A veure, per on anàvem? Curo, que estàs fatal. Guai. Bueno, ara ja puc utilitzar el agente, nen. El agente de la ley. Ja estic aquí. Ara aquí repartirem joies. Anem a buscar el drop, va. Està per un blau. A veure si arribem. Vinga, va. Hola, quin salt de galleto! Al quinto coño, Està al Vaya. quinto coño. Vaya. Ja està, hi ha penya aquí, ja. Hi ha penya, com en el rus. Lletals. Tira una... Ah, espera. Hola, vaya senyora. Que no són zombies, no? Què s'han passat? Què s'han pensat aquests? Esto es nuestro. Treure'ns de l'airdrop. Vale, ja tinc una porra de policia. Vinga. I aquí, veieu el dibuix de l'anteneta? Aquí dalt hi ha un encuentro al azar. Encuentro al azar. Ojo, tio, que Què connectes fa, això que s'ha tio? electrificat. Aquí l'ha connectat? El Flossi. Que cabron. Anem aquí, veniu. A veure, marco el punt a on hem d'anar, Espera. Vine. Un punto al azar i és un de compra. Aquest, ho veieu aquí davant? I què és aquest? És un pavo de comprar coses. Vale, ja pots marcar el punt en què... Està marcat. Home, té coses bones, Bueno, vinga, anem. On anem? El Aquí al blau. costat. Un altre avió. Deixa'l. Per què serveix això? Són els airdrops. Però per què ho volem? No, són subministros. Jo el trobo molt facilot, el joc, Sembla que... Què hi ha aquí? Aquí el Hassam aquest, no? Aquí. El Acif. Acif. Collons, Quim, estàs fent donar moltes voltes. ¿Eres Aziz? Me envía Ryan. ¿Qué le pasó a Sam? ¿Tú qué crees? Os arriesgáis demasiado ahí fuera. Verás, tengo todo salvo el nitrato de fenilmercurio. Entonces no tienes lo que necesito. A Ryan no le va a gustar cuando se entere. ¿Qué puedo hacer? El mensajero estrelló su coche anoche en un túnel. Uy. Ahora está con Assam y tu nitrato de fenilmercurio está en el maletero de su coche. Si Pues lo al quieres, túnel. tendrás que ir a por él. Porque en Harran no hay más. Ese era el último lote. ¿Qué aspecto tiene el coche? Es blanco, creo. Solo recuerdo eso, un coche blanco.
¿De verdad vas a hacerlo? A Ryan no le gusta que le decepcionen. Pareces fuerte. Si sales de esta, puede que tenga un trabajito para ti. Vale, ¿prueben la carrereta o qué? Aquí hi ha una nota. Aquí tenia una nota a la taula, Quim. Sí, sí. Ja l'has agafat? Ah. I la carrera em sembla que és aquest. Aquí. Ve al túnel i encuentra el cotxe. Està aquí al costat, no, això? Sí. Voleu que ho provem, el paio aquest? Quin paio? El desafío aquest. A veure què és. Bueno, Anem a veure què és. Hace Eres falta... Crane, ¿verdad? El famoso Crane. Crane, la superestrella. ¿Sabes lo que creo? Creo que Brecken exagera cuando habla de ti. Muy bien. ¿Querías algo? Sí. Me pone de los nervios que la gente piense que eres el mejor corredor de la torre. Vinga, va, vacilón. Què? I ara què ens ha donat? Una o què hem de fer? realment Què té una hem de mensajera. fer? A veure... Treu el punt d'aquí al costat. Hi ha el pistolero. No, No, tengo que no nada sabe. que demostrar. Mira, Misión de túnel. desafíos. Misión Hagámoslo. de túnel. Coge el mapa con la posición señalada. Lo del corredor. Sí, però ha començat el paio o no? Ara, listo en dos, el Flosito listo, yo listo, Dave listo y Ah, Pixel ara listo. m'ha sortit. Vale, ha començat ara. Entrega los puntos de control, empieza, pero acabado. Va, els punts verds. Vinga, cap a un punt, vinga, ràpid, ràpid, ràpid. Hola. Vaya novita. Vaya, hòstia. Vaya, i m'he mort. Què dius, tio? Mare meva. No m'he mort, però... Joder, m'estic caient. Vinga, va. A l'Eurocron, nens. 25 segons, queden. Estan flipant, tio. Hòstia, Vinga. Punto de control alcanzado, nen. Jo ho vaig tirant, Uf, que xungo, nen. ja no arribo, tio. Ràpid, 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 ràpid. Ja està aquí, ja està aquí, ja està aquí. Estoy He perdut. haciéndole Crane, recados a digamos que Rice. eres un cero a la Tiene izquierda. mucho poder. Le asusta a mucha gente. Ya sabes dónde Ho tornem a repetir ara que ja sabem com Sí, està. sí, vinga, va. No tengo nada que demostrar, pero vale, hagamos. Estoy haciendo Para lo que puedo. Pratula té que anem més ràpid. Ens ha vacilat el tio. Yo también estoy infectado. ¿Recuerdas? Créeme, estoy motivado. Sí, sí, entiendo. Esperamos que puedas volver pronto a la torre. Merda, que pugen més. Buah, talega, tio. Buah. Merda, em podeu aixecar si esteu aquí baix? No, no? Vaya No fire. estem ja, tio. Pues res, mort. La puta, però no es puja, tio, aquí, tio. Vaya galletos, tio. Set segons, no arribo ni de conya, jo. Però tampoc. Fail. Rahim Yo sí te que enseñará. I el Pixel sí, Ya veremos Ole, nen. hasta la próxima vez. Bueno, Ja, tio. Hola, nen. Després Eres en el més vídeo ràpid, podreu eh? veure les repeticions de com ho faig, vale? Ai, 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 ai. Vale, vale, vaig anar dormint i miraré 10 vegades. el puto Usain Bolt aquest. Vacilades que... Ai. Vinga, va, anem. Cap a on? Cap al túnel.
El túnel, a veure... El de espera, l'esquerra. que marco. Ei, pillem un Hi cotxe ha o dos què? punts, eh? El primer aquest, el del blau. El Dave pel terra. Està més a prop aquest, el de la dreta. Aquí el túnel, tio. Doncs el de la dreta. No crec que sigui aquí, Dave? No, ja, però... Ui, bo, nen! Ja l'he pliat. Juhu! No obrim cotxes, aneu. La risa. Aquí no hi ha res. Ja està, doncs aquest no és, hem d'anar a l'altre túnel. El cotxe blanc, no? Ei, hi ha penya aquí també un altre cop. Anem a matar-la o què? Vinga, va. Quina penya. Aquí. Toma, pilleu. Buah. Pobrets, que si no havien fet res. S'han pillat tot? Vinga, va. Espera, aquí hi ha coses verdes, tio. Ah, vale, un mazo. Abandonó la sesión. Al Flossi. Hòstia, merda, que hi ha un... Espera, que l'Òscar... La que has liat, no? Està cremant el paio, no? Bueno, mira. Està cremant o no? Però on esteu, tio? Entra al túnel. Òscar, Per què heu estàs anat aquí? dins del túnel, tio? Dave, jo sé que l'Uri que ja estava dintre del túnel i estem aquí Però, parats. però no heu dit que estàvem mirant coses aquí. Jo no sabia que l'Òscar s'havia caigut, tio. Estem Però aquí parats. el Quim havia dit que busquéssim coses aquí, que hi havia coses verdes. M'ha patat Ho has dit o no, tot, Quim? tio. Sí, però fa 2 no, minuts. fa res, fa res. Has dit, va, anem. I el Quim ha dit, no, espereu, que hi ha coses verdes. Però jo què sé, tio. Jo he entrat al túnel quan has dit va, anem, saps? Vale, pues res. Òscar, t'estàs connectant? Li he patat el joc, estarà arrencant-lo ara. Sortim cap a fora, Quim, va. Ens, m'ha patat el puto joc, tio. Sentiu? Sí, t'estem Sí. esperant aquí. Vale. Ha fet un reinici de l'ordinador, o sigui, a tope. Algú et passa, Sembla que tinc que netejar-lo per dins, però quan puja molt la temperatura... Mira, de pas aquí dintre, a veure si hi ha algú. Oigo! Que li està fotent patades al tio. Que bo. El tio que hem matat i el tio que hem salvat, li està fotent patades als altres, als cadàvers. Hòstia, sí, però a mi els cadàvers m'han desaparegut. I aquest tio no ens... Hola, com s'està fabant el tio. Venga, el baile del mosquito. Pum, pum. Pots entrar que està? Sí, estic entrant, estic unint amb tu. Veiem on em deixa ara, saps? Vale, ara.
Corredores, 1 hora, diu. Estem junts? Sí. Ah, sí, perfecte. Vinga, vámonos. Anem que va dintre el... Que va dintre el túnel. Ojo, que hi ha un dels gordos. Bé, Mira. Ja veig rem al fum, tio. Mira tal. Deu ser aquest, el cotxe blanc que està estrellat. sí, té pinta. S'ha emprenyat. Però aquest és gros, Toma, Dale. Uau. Hola, Auri. Vaya hòstia de puto. Que mort, no? Amán, Vale, tengo tu tenim. nitrato de fenilmercurio. Excelente. Tráelo aquí. Tirant pel túnel o... Dale, cura't, que estàs molt... Anem a veure què hi ha per aquí. A veure, espera, miro el mapa. Sí, hem de tornar ja, Regresa a hablar con Amán, és Sí, aquesta? hem de tornar a la base, que tenim 2 missions allà. S'està fent de Vas pel nit, túnel, però cap a l'altra banda, per on hem vingut. Doncs vinga, a Vinga, tope. tornem. no hi ha res. Ai. Perquè s'està fent de nit. Hòstia, sabeu on està l'estamina? Ho veieu algun lloc? Sí, em sembla que et sortia. Però ara no ho veig. Bueno, quan la gastes et baixa la barra, no? Ah, no, vale, clar, l'estamina de córrer. Però per saber-ho, saps? És res. Ojo, un líquid. No, us he deixat un regalet. Jo també. Agafo la bici aquesta. Está oscureciendo, muchachos. Es hora de ocultarse. Runners! Buscad un refugio para pasar la noche. Ya sabéis lo que hay que hacer. 26. Tened cuidado. Molt bé. Tranquilo, vale. Gracias. No, avancem. Masters. Has conseguido llegar hasta ellos antes que Rice, ¿eh? Increíble. Se está haciendo tarde. Mierda. ¿Tienes mis gafas y el libro? ¡Genial! ¡Madre mía! Ara ens fotrem a Qué fer una sucias están horteta las dalt, gafas. tio. Me ¿Qué has hecho jodes. con ellas? Da igual, no importa. Deja que te dé algo por las molestias. 4 de 44 de la història només Hay hem mucho fet. que hacer en la torre. Espero que Vas. tengas hueco para echarle un vistazo a Però esto què és, tio? Només he fet un 4%? No, en portem un 12 o un 13 ja, no? Home, si us el voleu acabar en 2 dies, no crec. Estem fent totes les secus, amb la qual cosa es triga més, tio. Aquí el venedor. ¿Quieres anticina? Pues olvídate de las entregas aéreas y habla con Rice. Wow. Disseny infernal estàndard. Xaratxa de bomber, nen. Ara no em fa falta, tio. On hem d'anar? Al pis de baix és? Sí, la mà. Falta un. Daves. Aleatori, el ninja. Hattori! Aleatori, vinga, va. Ryan no pensará lo mismo cuando acabe con él. Tengo una idea mejor. Llévale esto en su lugar. Es Diabolón.
Un inductor del sueño. Haz que Diabolón. prepare un lote con esa cosa y los matones de Ray soñarán con los angelitos. A Rice no le va a hacer mucha gracia. No creo, pero les vendrá bien dormir un poco. Y no queda más nitrato de fenil. Vale. Fem les nostres coses ara. Sí, no? O sortim de Un nit moment, aquí hi ha la directament. recompensa... Hòstia, no l'havia agafat jo la recompensa aquesta encara, tio. Quina? No, La la garantia. campeón, sí. Uau. La de la noia? A tu no et fa falta, tio. No. No, Tu el que però necessites són bales, ja està. Tu Ja, tio, bales és i... que on una està la metralladora. M16, tio, que m'havíeu promès? Tu vols una d'un Tomahawk d'aquests, tio. Vinga, cap amunt, ja. Vinga, som-hi. Què vols fer allà dalt? Anar a parlar amb aquell, no? Amb el... Sortir ja. Ja vols sortir? Què vols fer aquí? No voleu comprar res ni fer les vostres... No, ja està. No t'estàs tu prenent el Diabolor aquest que ens han donat o què? Vaya. Espera un moment, que jo tinc un punt d'habilitat per posar-me. Jo crec que també. Sí, mirem un moment. Un minut, sí. Un minut. A veure, Supervivencia, Nada aviam. agilidad, ¿qué no tinc? A veure... cuando te hayan agarrado puedes sobre tan rápido las monedas? No. Caída ligera. Aquest estaria bé. Em vaig a fer alguna Em poso la de la caïda, tio, perquè és la que m'anirà millor. Soplete de bolsilla? La mirada atrás està guapa, també, eh? Sí, però el faràs servir? No. Saps? Que dius, mola, però dius... Et fotràs a córrer com un La animal, noche, saps? què? Sortim de nit a veure si ens pilla un altre paio o què? Vale, va, quines missions tenim? Mira, tenim un safe zone aquí davant, al costat, per fer-lo, i al costat una missió, 2 missions. Sí, perfecte, em sembla bé. Vale. De ruta. Ja està marcat. I tenim, i el segon de missió hi ha un altre desafió d'aquests. Un moment, Tuki, que vull comprar coses i vendre coses. Hòstia, ven una porra policial aquest. Mira, per fer-nos l'arma, tio. A mi no em La ven porra, res, aquest. l'Òscar i jo tenim la porra des de fa catxo ja, tio, eh? Ja, però Sí, jo tinc armes una mica millors, ja, que aquestes. Depèn la base. Si tens una porra policial blava, llavors se t'upgradeja la que et faràs. Clar. A veure, jo la gent que m'he pogut fer és de puta mare, eh? 107 de dany... Jo ara la millor que porto Amb és tres un millores. cuchillo de trinxar, que fot 135 de dany, Hola. manejo 159, sí, tot patxetao. Jo també porto coses heavies, tio. La pistola, la putada, que se t'agaven les bales i ja està, tio. Sí, és el que li trobo a faltar que de tant en tant t'haurien de donar armes i anar a rebentar-ho tot, tio. Sí, una miqueta més d'amo, tio. Aquests van armats fins a les dents, saps? Nosaltres anem amb una puta pipa sense bales. I som els super mega pros, no? Se suposa. Vale. ¿Qué sentido tienen las entregas? Tuki... Bueno, què? A veure, Està marcat, és just recte. donem la volta com que just recte. És al revés, tio. Ai, sí, perdó, a l'altra banda, és veritat. És que la missió activa la tenim... A veure, una cosa, la missió activa del Quim, quina és? A veure, La principal. la visión de túnel. Llévale el paquete de vuelta a Ryan. Vale, això és de tornar al Ryan. Què fem? Fem les dues d'aquí a la Hòstia. dreta que estan a prop? Sí, va, anem a buscar les que està... Aquí trobarem coses, a la casa d'Empeño. Vinga, cap a la dreta. Sí, heu mirat que si et dispareu amb l'arma, posat s'us veu un el punt. rellotge. S'us veu el rellotge de la mà esquerra i veieu l'hora. Ah, quan apuntes. Sí, 21 a 31, guai. Per la dreta, Quim, per la dreta. Per la dreta. Heu marcat punt? Sí, aquí davant, no el veus? A Aquí, 112. Sí. Vinga, per aquí, perfecte.
M'he caigut a baix. Uf, vaya saltito. Des d'aquí dalt, no, Quim, millor? Hola, vaya hòstia. Sort que m'he Vinga, comprat Mira, l'habilitat des d'aquí aquella. dalt. Jo segueixo la Tori. Àrea de ninja, per aquí, per Hòstia. l'esquerra. I ja han baixat. Compte que hi ha... Ojo, allà, dos. ojo, que allà teniu un ens xuco, avisa. Sí, hi ha dos aquí baix. Ojo. Ajupiu-vos. Ja ve, no? Mira tal. Apunteu-lo. Amb la llum, amb la llum. Foteu-lo i mentre apunto. Venen més, ven per darrere. Adiós, ja estem jodidos. Tireu enrere. Hola, nen. Jodidos. Mare Què passa, meva. tios? Estic fugint, perquè ho sapigueu. No, Uri! Per què em dispares això, tio? Home, perquè m'estava perseguint el Però bitxo. estava jo... No, t'estava perseguint jo. Mare meva, és que ens putaríem entre nosaltres, tio. Calma, veniu cap aquí. Aquí no hi ha ningú. L'Uri, va. Els estic mantenint a ratlla, nen, amb això. Anem cap allà. Estan aquí... Però, Titus, no veníeu cap a on havíeu No. matat? Per A què mi m'han no? deixat aquí sola, no? Ja vaig. Ei, deixeu de queixar-vos, tio, de veritat. Hòstia, un bon de San Francisco, tio. Ja, Tori. Buah, està tot ple a baix, nen. Vale. Vale, ja ho he fet, ja he posat els fusibles. I aquí tenim una missió, no? On és això? Aquí és el punt de ruta. Vale, ja l'has tret. Vale, vale. Quina fem ara? Aquí al costat, no? Ui, la que he liat. Vale. Què hi ha aquí baix? Aquí s'ha d'entrar aquí baix, aquí és l'escondite del tio. Oh. Hola. Ojo. Vale, tinc la clau, ei. Vale, ara quan pugueu veniu aquí. Uf, és que no ho tindríem que haver fet de nit, això. Hi ha dos portes. Teniu 3 pavos a dalt. Vale, ja estan morts. Persecució evadida.
A la que pugueu, saco. entreu perquè aquí està Jo ple de estic coses, traient tots aquests de sobre, o sigui, estic aquí amb un balconet i me'ls estic carregant a tots. Vinga, vagin pujant. Mira, més. Vinga, tots, rebentats. Però per on heu entrat, tios? Hi ha una porta a dintre. Mireu on estic jo. Mira, que anem... Jo estic aquí amb l'Òscar, vale. Fota-la això, fota-la amb la... Ahí va! Joder, que dur que és aquest cabron. Fot-li! Fotent-li, tio. Me cago en la puta, m'ha matat. Va, se n'hi ha dos. Un altre, nen. Fuig. Merda, m'ha matat. Voi. Merda. Hola! Què ha passat aquí? Uau. Vaya tangana. Mare meva. Què ha passat aquí? Què ha cremat, tio? Sí, no sé, t'he passat alguna cosa? He pensat a sortir. Estic apuntant aquí dos. Si et quedes en un sortint i li fots amb la llum... Quim, puja aquí. Espera. Hola, que et persegueixen tres, nen. Mira com peten. Hola! T'han devorat. Atención todo el mundo, soy Brecken. Si alguien ve a la voz, que lo traiga a la torre de inmediato. Va armado, repito, va armado. Ha herido en guardia mientras escapaba. Durant anar matat. Però s'ha de fer pel matí, tio. Ara així és morir, tio, per morir. Vaya, tio. I la Tori ninja allà amagat darrere. Ninja! Ja està, ja han deixat de perseguir. Ui, estic veient... Ja està, ja han deixat persecució evadida. Quina hora és? Les 5:15. Està a punt de ser de dia, ja. Hola, vaya tanc. Per aquí hi ha algú que camina per aquí sota, no? Ah, sí, el Quim. Vinga, que es fa de dia ja. Veniu a la casa aquesta on estic jo, que està ple de coses. Entreu per baix. Home, sí. Per aquí, us he passat de llarg. Per aquí. Entreu a dintre. Pau. Això és ara l'hijo, no? Del paio. S'ha plegat de tot aquí, tio. He trobat. Aquesta cançó no la puc agafar, ara sí. Inventari lleno. Quan acabi li volo la casa. La deixarem aquí. Oh, ha desaparegut. Què? Jo encara el veig, Aquí. Vale, va. Mare meva. Les teles intactes, tio.
En vidre... Vaya merda de física. Tenen un Gorilla Glass. Bueno, a veure... Què havíem d'agafar? A l'Osito l'hem trobat? Està aquí. No, l'ha trobat l'Osito, doncs Està aquí, l'agafa'l. està aquí. Autocar, mira. Sí, ja l'he vist, però per això m'he recordat, però no... No, ja el devem tenir, Perquè ja no surt el punt. Traieu els punts de ruta? Vale, ara ens fa tornar, no? Uri, el punt de ruta... Sí, però tenim aquí l'altra missió. Busca la banda. Restablece la subestación norte. Aquí. Aquesta Punt de d'aquí. ruta. Estoy en la subestación. Busca el panel de control y acciona el interruptor para reiniciar el sistema. Hecho. Bien, ahora tienes que hacer lo mismo en la segunda. Un diseño, aquí. Sí. Vale, a l'altre punt blau, el meu. La subestació norte. Hola, està a prendre pel sac. Fem el refugi aquest d'aquí, aquest del punt de ruta. Vale. Marqueu-lo. On està? Està el meu punt. A veure quin punt és, tio. Llega primero a la posición indicada. Va, una competición. Va. Sí, clar, ja em tira milles. Que jo estic aquí parat. Ah, sí? Però sou vosaltres que heu tirat milles. Hem d'anar, tio. Va. Era un sou. Jo quan he fet lo de la votació m'he quedat parat i encara estic a la sortida. Vosaltres heu marxat corrents. Què dius? Però no has dit Quina ja? votació? Quina votació? Jo he fet una votació perquè he marcat un punt de ruta. No sé, tio, a mi no m'ha sortit res de... És igual, anem tirant cap allà. Segurament quan marques un punt de ruta pots fer una carrera. Això us he comentat. Què és, la torre, l'antena aquesta? És la torre, hi ha una punt a baix. No, aneu a baix, aneu a baix. Hi ha un altre punt a baix, tios. El veieu a la caseta? Aneu a la caseta. Aquesta? Sí, veus que hi ha un punt a la caseta? No. Jo veig un punt a la caseta. Merda. Ahí, on esteu. Perquè li vaig a tirar una puta granada, tio, ja s'ha acabat aquí la tonteria. Hem fet això, cabrón. Mira com se l'ha menjat. Molt bé, perfecte. Com se l'ha menjat. Ha volat el cabrón, pobre. Que cabrón. A veure, què s'ha d'activar aquí dintre, això? Joder, macho. Perquè l'explosió els ha fet venir, tio. Bueno, però no, m'he carregat el gordo. Toma! Bueno, encara s'ha de pujar més. A baix. Estàs a dalt? Sí. Va, doncs anem. Vale, ja estic a la zona. S'ha de connectar l'electricitat? Vale, ja està.
Vaya zona segura, tio, que has de pujar dalt de tota l'antena, tio. Què passa, Pablo? Hòstia, mira el pont aquell, tios! Hola, jo sí que em mola. Hem d'anar-hi, El pont aquest, El hòstia. veieu? Hola, sí. Buah, aquesta antena es pot pujar molt a dalt. Què vols? Fa falta o què? A dalt hi haurà, No ho sé, una algú hi estàtua. haurà, tio. Algú hi haurà. Fijo que et fan pujar. Sí, tio, hi ha una bandereta, però hi flipareu. Buah. Quines vistes, nen. Oh! Hola, nen. Per matar-se. Puto Atori ni el ninja. Mira quina anteneta hi ha a la muntanya. Coño, aquí com sap. Espera, que surto. Aquí. M'has saltat aquí. Apunta a l'escala i ves molt a poc a poc et sortirà per enganxar-te. És un salto Molaria de aquí fe, un salto, nen, vaya. Sí, es pot fer, Sí, vinga. No ho veus segueixo, allà? va, la de 3, a la de 3. No el veus, el salto? 2, 3. Va. Ara saltaré. Però no el veus, el salto, que hi ha les escombraries allà baix? Vinga, va. Allà baix. A veure... Sí, però és caure recte, no, Quim? Sense saltar. Sí. Oi! Oh, talegaza! No has de tirar endavant, Deixa't caure només. L'altre boig. Caus o què? Hem de talega també, no? Va, Sí, que has de tirar una mica endavant, Oh! Ai, doncs jo he tirat molt endavant i m'he passat. Vinga, Flossi. Catacracs. Hòstia, a mi m'ha anat de molt poc, He caigut aquí, veig les Jo bosses veig- aquí davant meu. Hòstia, jo també, tio. Però tu creus que ens hagués salvat la bossa? No crec, tio, des de tanta altura. Tornem a provar... Ah, no, ens deixa aquí dalt. Bueno. Hi ha tirolina aquí? Sí, però, ei, no voleu fer un vistazo al Sí. pont? Al pont? Per què? Hòstia, mira que guapo, tio. Al final segur que hi ha un bon harem notat. No es veu... Ah, sí, es veu una tirolina aquí. Però a veure, on hem d'anar? Va, ens porta de camí, em sembla, no? Hem d'anar a la subestació norte, que està allà. Pues sí. Però vaig a treure el punt. ¿Veus aquí? Diu, llega el primero a la posición indicada. Mantén H para crear una competició. Sí, però no vagis fent competicions, tio. Si Però no... abans ho he fet, per si volíeu fer-ho. I heu sudat de mi. Jo l'he fet. No, tu no has acceptat. No has acceptat ningú. Ah, que s'havia d'acceptar. Ah, amigo. Vinga, per aquí dins. Cap on anem? Cap al punt blau. Vinga, correu. Vinga, correu. Cabron. El punt blau està aquí. Sí, la subestación norte, eso es. Què, no es pot? Vine aquí, zombi, Sí, ja vine està, aquí, ja està. zombi. Amb Ganzuko era. Aquí darrere Jo està. ja t'hauré de plegar, nois? Ya, Alfie. 2 listas, falta una. Pues venga, Ya, acabem Alfie. aquesta, com a 2 mínim. listas, falta una. Punt, Quim. Punt, a on? Aquí al costat, no? Hi ha una altra... Missiones... No... I aquí al costat hi ha una. A la marca com un punt. A dalt.
Reúnete con el mensajero. Había Harry, ¿no? No, pero es allá, tíos. ¿Dónde está el payo? ¡Puta! Toma, puta, vine. Cotxes de la poli, tios. Aquí més un lladre. Únete con el mensajero en la entrada del... Vigileu-me una miqueta, tios. M'esteu vigilant? Se me hace, Joder. Hola, espera, que et ve un corrent, em sembla. Ah, no, que era l'Òscar, tio. Hòstia. Machete cocina. Una altra pipa. Està l'altre obert. Ui, un bate de béisbol èpic. Bueno, cap on anem ara? Hòstia. Cuidado, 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 cuidado. Hola, que ha sortit volant! Ha sortit volant. Això és com el de Taisla. I voló, nen. Voló per l'arbola. Però l'has vist com ha volat? Sí, sí, sí. Ojo, que venen corredors. Ei, va, tio, la missió, va. Al costat. T'ha dat un arillo, tio. I una puta bala, Que aquí falta. A mi m'han donat ara de bala. Mira, jo falto. Estem? Aquí m'ho haurà tot. Tio, que aquí hi ha una cerradura guapa. Momentet, que ja ho tinc. Hola, nen. Hi ha mogollon de morts. Una palanqueta. Això es podia fer una bona arma. Però a veure què tal és la palanca aquesta. Va, és una merda, la palanca. Ens tenim que ficar tots aquí o què? Tios, aquí hi ha un altre caixó guapo de cerradures. Jo tinc que anar plegant, tio. Ara fem això, tio. Sap greu, però... Joder, tio. Teniu matxacat amb el soroll del... Ui, tinc 40 i pico bales de pistola, nen. Vale, un bate compuesto dels bons. Hola. Apropa't, Kim. Voy. Oigo. Hòstia.
Ai, ai, ai. Karim, acabo de ver algo que nunca había visto. Un puto infectado enorme acaba de explotar. Sí, los llamamos reventones. Algunos de nuestros hombres los usan para matar a otros infectados. Al dispararles, destruyen todo en un radio de 3 metros. Y ya está, ¿no? No te acerques y no te pasará nada. ¿Pero qué pasa con el mensajero? ¿Estaba allí? Ah, mira, eso es lo que ha superado. No, no vi a nadie, solo a los putos zombies. Vale. Pues supongo que tendrás que ir directamente al centro. Busca a un hombre llamado Gursel. Ei, haig de plegar, Què fem? On ho Mira, hi ha una safe zone aquí al costat, la vaig deixar allà, tio. Vale, vale. Vigilem un moment, que estic obrint un altre cotxe de poli. Aquí m'ha lladragot. El saquejador. Entrega aèria robada. Vale, tios, pues el deixo aquí. Ok. Una altra pipa? Joder, tinc 5 pipes. Oh, aquí podien repartir una mica, tio. Me cago. Va ser de realment... béisbol. Jo en tinc dos, que són diferents, però no tinc una puta bala. Sí. Collons, tia. Tu vols pipa o què? No en tens? Sí, tinc una. Però que vosaltres dèieu que havien sortit 4 o així, i dic, joder, que raro, Sí, tio. si vols te'n... No, sé. si una ja... Si no la disparo, ja dispararé. Tinc 4 o 5. De moment la tinc plena. Anem a la safe zone o què? Sí, no? Sí, està aquí dalt, no? Ha dit? La dreta? Aquí es pot pujar. Podríem fer un vistazo al... Podríem fer un vistazo al pont aquest, Fem un vistazo i tornem. Ja estem, ja és el pont aquest. Sí. Sí. Ah, vale, doncs sí. Vinga, pues dale. Vinga, Auri. Vinga, Auri. Tu jugaràs a la nit o no? Igual, a veure. Va, Sí, digueu alguna cosa pel WhatsApp. Sí, Vale. no crec, Hòstia, la que Bona, explota, Guim. merda! Òscar, no era? Sí, sí, però eren dels que exploten, tio. Hòstia, aquí hi ha furgones, Ai, va! Hi ha bitxo d'aquell. Ojo, que dispara. Joder. ¿Superviviente fallecido? A que no l'hem ajudat. Aquí. A un superviviente que hi havia per aquí. Vigila que el cabell que salga explota! T'està perseguint, tio, que bueno. ¡Hola, mira la que hay allá! Mira la que hay allá. Vinga, va, a tope, a tope, a tope! Espera. Hola, nen. La neu. Merda, Hola, què és això, tio? M'està mossegant! Mata más zombies que nadie. Hola, tio, és que això és una locura. Ja veureu ara. Vinga, Tori, hijo! Mira, surt. Mira. Qué buena. ¡Fábula! Y voló por la rueda. Ya, espera, encender granadas caseras. Merda, i trànsit d'autobús. Patapam. Quim, compte.
Però aquí hi ha massa zombi, tio. Ens fotrem massa, jo. Ja aquí, però... Aquí ens pujarem mogollon de nivell si comencem a donar hòsties. Atravessem el túnel o què? El del pont. Anem corrents, a veure si l'atravessem tot, va. Vinga, anem fins al final. Vinga, va, Espereu. Un segon, Però vinga que venen, tio. El foc fins al final d'on? Ojo! Ui, estan venint molt enfadats. Vinga, va, correu. Sí, marxat d'aquí. Pel filo de l'impossible. Vinga, correu, va, a tope. Però què feu? Esteu anant al revés. A on volies anar, tu? A l'Òscar ha dit al final. Al final? Sí. Hola, la caia, xaval. No estàveu dient... Va, sobre els cotxes. Sobre els cotxes, va. Espereu, mamamons. Que bo. Ui, que em pillen, Dori, Verda, estic cansat. Verda, s'acaba el túnel, s'acaba el pont, està tallat. Estan caient a l'aigua, tots. Pugeu aquí, si us atreviu. Vale, cariño. Estoy fuera del pueblo. Me he caigut pero a hay l'aigua. Una horda de ¿Et mola? infectados ahí dentro. Sí. Pues acaba con ellos. Nos pagan por La proteger. recontraputa. Protege. Que bueno. Vaya tela. Calleu a l'aigua. Uri, dic Òscar, mira que és, a veure si em surt. Vinga, apareix. Ai. Ui. Veniu. Cauen a l'aigua, que bo. Oi, va! Ah! Que tinc un còctel molotov. I mira, a l'altra banda arribaríem o què? Jo crec que no, Tan a prop la fugida. Tan a prop i tan lluny. Vinc cap aquí. Cap a baix. Mira aquest. Vine aquí dintre del... Mira, entrem aquí i el fotem fora, aquest que ha entrat a la porta. Un segon. Tira cap a baix. This is Sparta, nen. M'ha tornat a saltar Steam. Què dius, tio? Tu creus que arribem o què? Potser sí, No, ni de conya. Ei, avió, per on ha passat? Ah, mira, està aquí dalt, tio. Hòstia, ni el veia bé, tio. Sí. Que bueno. Bueno, vaig cap a la safe. Sí, anem plegant ja. Que creuem a saco? Sí, fem un filo per aquí, mira. Per aquí. No et veig. Aquí va, on m'has baixat, aquí. Vale. Vinga. Vinga, pel filo. Ui.